Bon vespre a tothom. Ens acompanya, com veieu, el Genís Cinca, autor d'aquest llibre. Una família exemplar, que no sé si heu tingut l'oportunitat de llegir, però que és un llibre que... Déu-n'hi-do. És un llibre que jo vaig començar a llegir amb allò que sol passar quan comences un llibre, amb aquella... Però què m'hi trobaré, no? Què és el que em voldrà explicar l'autor? I a mi em va sobtar, primer, la riquesa descriptiva del llibre. És un llibre molt descriptiu, molt ric, amb un vocabulari molt ric, i que enganxa. És un llibre que, tot i que és un llibre que deia que és un llibre força... No és mal que ha dit això. És un llibre gruixut, i a vegades pot semblar que els llibres gruixuts t'hi has de posar amb temps i... Doncs a mi és un llibre que me'l vaig a llegir molt ràpid, perquè la història que explica, ell ens explicarà una mica què és el que ens volia explicar. Hem quedat que tenim una mica de diàleg. Doncs... No, ho dic perquè aquest estiu... Sí, endavant. Aquest estiu un editor em va dir... Li vaig dir, estic fent una novel·la. Em sentiu bé aquí? Sí. Diu, estic fent una novel·la. I em diu... Escolta, aquest llibre que faràs, aquesta novel·la, que sigui petitona, perquè si no, en català i aquí, saps què passa? Que no m'entén ni una. I jo estava a la platja i em trobo amb això. Em trobo a la gent a la platja llegint això. Ah, coi! O sigui, aquest tio vol un llibre petit i resulta que jo a la platja veig, no t'enganyo, com a mínim vaig veure 30, a la platja d'Altafulla. Tota la platja d'Altafulla feta de... I això és un llibre de 500 pàgines, mira, 530 i pico. Quins collons. I en té 3. L'editor. I són 3 parts. I dic, aquí hi ha alguna cosa que no va bé. O sigui, aquest editor m'estava demanant que per tenir èxit havia de fer una cosa petitona. Clar, m'entens o no? El que passa és que ells corren menys gruixos amb menys pàgines. El que passa és que ells corren menys gruixos. Exacte. Mira que és avorrit, això. Depèn, però si t'agrada no. Clar, és qüestió de que t'agradi el tema i que... Sort que han vingut aquesta gent. Estan pagats. No. Però... Llavors, aquí vaig pensar que hi havia alguna cosa que no funcionava. Com era possible aquest editor? Bueno, ja no el trucaré més, Però... No és aquest, que sense editors, diguéssim, llegiu el Cinca, llegiu l'altre i l'altre de catalans que són molt bons. Però no, es van llegir això i tothom convenç... Jo no estic en desacord en que es vengui i llegeixi això. No estic en desacord. Perquè si un d'aquests ve a nosaltres, a mi ja m'està bé. Perquè crees una infraestructura de llibre que és correcte, però que no em vingui l'editor i em demani un llibre petit. Perquè aleshores aquí hi ha algun concepte important que no... Perdona, però m'ha sortit. Doncs, com deia, és un llibre que ara ell ens ho expliqui el Genís, periodista, amb això són companys de professió, però per camins molt diferents. I m'agradaria que, Genís, ens expliquessis una mica què és el que hi podem trobar en aquell llibre. Què és el que ens volies explicar quan vas agafar l'ordinador, ara anava a dir la màquina d'escriure, no sé si escrius la màquina d'escriure, allà amb l'ordinador. Doncs què és el que volies explicar? Quina és la història que has volgut que nosaltres, la gent que t'hem llegit, la gent que el llegirà, doncs s'hi trobi dintre d'aquest llibre? Puc explicar el secret que t'he dit abans? Com vulguis tu mateix. Jo he fet de negre per molts anys, per gent, per altres escriptors i per persones que tenen una certa notorietat mediàtica. És una feina usual, no us estranyeu. I llibres, ara no m'atreviria a donar un exemple, però jo aquí ja n'he vist un parell que no estan escrits per les persones que els assignen, sinó per gent com jo, que són periodistes, gent del món literari, que accepten feines de negre i que és una manera tan lícita com la noia que pago jo a casa 10 euros l'hora perquè sense papers ni res que em ve a fregar el terra. I és el mateix nivell d'esclavitud. I que l'esclavatge avui dia funciona també al nivell literari. És greu? Sí, és el que hi ha. No és ni greu ni no greu. Però aquesta feina, gran feina, no la desmereixo. Al contrari, que li dono la importància que per mi ha tingut, em va donar pistes de saber, primer, el llibre que jo no volia fer, o sigui, perquè un d'aquests em va dir, oye, que salgan vampiros, Ok,
O sigui, volia que hi hagués, es va posar de moda el tema vampiro, te recordes? Sí, Recentment. de moda. O sigui, tot era... Ara estan de moda les manilles, sí? La novel·la. Tu te l'has llegit, no? Clar, és que no falla. Tu te l'has llegit, el 50 segons de Grey. Doncs molt malament. Molt malament. Tothom estava amb el... El tot flagelant. És una cosa tremenda. Que repeteixo, no hi tinc res en contra. A mi que sí, però no hi tinc res en contra. Però jo no volia fer aquest tipus de llibre. En canvi, el segon aspecte d'haver fet de negre sí que em dóna pistes de saber què és el que li agrada al lector i com t'enganxo. I aquest és un aspecte que sí que és literari i sí que és tècnic i sí que és molt interessant de desenvolupar. I jo llavors vaig pensar, i responc a la pregunta, els hi vull passar un missatge, però ho farem a través de la tècnica que enganxa la gent a la platja amb un llibre de 500 pàgines. I aquest llibre ocupa 500 pàgines. Però explica la història que jo volia explicar. I sobretot passar un missatge que aquell altre llibre no passa. Que és el que costa d'empassar, aparentment. Sí? Tu la gent li dius, el Dostoyevski, hosti, el Dostoyevski és una cosa, el Dostoyevski és fantàstic. A tu t'agradaria, i el Dostoyevski no hi ha, allò és molt més dur i molt més contundent. I aquí volia explicar una història realment bèstia. Una història que fos realment contundent i que arribés. I el primer record que jo tinc de joventut, d'haver-m'ho passat realment bé, és veient Dallas, la sèrie Dallas. Us en recordeu? Dallas. El JR. Us en recordeu, el JR? Jo he viscut mitja vida fascinat per aquest dolent de pel·lícula. Em fascinen els dolents de pel·lícula. Els trobo molt interessants, perquè a partir d'aquesta dolenteria pots extreure conclusions i missatges per passar una novel·la. I aleshores volia crear un dolent de novel·la realment fort i contundent.